celebrat la 39a edició de la Festa del Vi a Granollers. Aquest diumenge al matí, la Porxada ha acollit la celebració d'una festa tradicional que fa honor a una de les tradicions més antigues de Catalunya, com és la verema. El vi és l'eix principal de la festa a la gastronomia, però que inclou també una vessant més lúdica de la cultura del vi amb cançons de taverna i un conte popular. Són 39 anys, trepitjant raïm, cantant, ballant... Sí, penso que sí, que és una festa que ja està molt arrelada i l'anirem modificant d'acord amb les possibilitats que tingui l'Ateneu. I si la gent doncs s'hi apunta, com més gent s'hi apunta, més gran farem la festa. Anys enrere, la Festa del Vi incluïa la possibilitat de trepitjar raïm en una premsa tal com es feia antigament. Això ara ja no es fa, però igualment la cita manté l'esperit popular i reuneix un bon número de persones que tenen ganes de participar-hi. I els anys que es podia aixafar el raïm amb els peus, això em divertia molt. Pujar dalt de la tina i aixafar el raïm, això m'agradava. No sóc gaire amant del vi, però molt amant de la festa, sí. Aquesta festa, el millor és la participació. I després ja no diguem doncs, els músics, que no són professionals, però que hi posen tot el seu encert, i els que hi assistim, que molts no cantem gens bé, però també ens hi afegim. Des de l'Ateneu de Granollers ja pensen a l'organització a la convocatòria de l'any vinent, que servirà per celebrar els 40 anys de la festa.